Bon dia, Alfons. Soc militant independentista de tota la vida i tinc fills i nets. I necessito una independència superràpida, superràpida, perquè jo la vull viure. Jo la vull veure i viure. La desitjo, la desitjo. I crec en tu, Alfons. Bon dia, Alfons. Soc Elvira, soc adherida de la Solidaritat Catalana per la Independència. I vaig, Alfons, només dir-te que tenim pressa, que som avis, que el meu net està molt content perquè diu que la seva àvia doncs, fa campanya per la independència i bé, només dir-te que confiem en tu el més ràpidament possible i si pot ser el 2013, no esperar el 2014. M'adreço a tu, Alfons. Em dic Alícia, sóc independentista. I vull pels meus nets una Catalunya digna, sense retallades. Com més aviat millor, perquè els nanos creixen i tenim pressa. No volem esperar el 2020, que va, ni molt menys. Al contrari, el 2014 o 2015 com a molt. Però jo confio en tu, Alfons, i sé que tu ens portaràs a la independència. Visca Catalunya! Alfons, tenim pressa! Confiem en tu!